És ben conegut el fet que nombres especials com el número pi o el número e són irracionals perquè la seva expressió decimal és infinita i sense patró aparent, però hi ha un altre nombre d'expressió molt més intuïtiva que també és irracional i que no ho sembla, que és l'arrel de 2. Aquest nombre respon a la pregunta sobre quin nombre multiplicat per ell mateix dona 2, que és un nombre racional, però arrel de 2 sembla no encaixar en aquesta mateixa categoria. En aquest vídeo veurem com es construeix el concepte de nombres racionals i demostrarem que, efectivament, arrel de 2 no pot pertànyer a aquest conjunt de nombres. Com anem, amics? Soc el bon George i en aquest vídeo demostrarem que arrel de 2 és irracional. Per veure com es construeixen els nombres racionals, cal anar a l'origen més primerenc de la classificació de nombres, començant per la construcció dels nombres naturals. Els nombres naturals són aquells nombres que, de manera més primitiva, permeten comptar quantitats amb els dits d'una mà o de múltiples mans. Aquests nombres són l'1, 2, 3, 21, 35, 200, etc. i es diu que pertanyen al conjunt dels nombres naturals n que es representen en una recta que comença per l'1. Amb els elements d'aquest conjunt es permeten fer addicions i multiplicacions i els resultats d'aquestes operacions també pertanyen sempre al conjunt dels naturals. Ara bé, aquest conjunt és clarament incomplet perquè hi ha almenys un número que, malgrat existir i conèixer-lo, no està inclòs dins dels nombres naturals, el 0. El 0 no es considera que pertanyi als nombres naturals perquè quan algú comença a comptar elements ho fa des de l'1 i no pel 0, però és que a més el 0 té la particularitat que no es pot comptar amb els dits de la mà, només es pot comptar sense els dits de la mà. Sigui com sigui, el 0 existeix i si el conjunt dels nombres naturals no l'inclou, cal ampliar-lo per introduir-lo. I l'ampliació més intuïtiva és la del conjunt dels nombres enters, conegut per la lletra Z, que inclou tots els elements del conjunt dels naturals, el 0 i els nombres enters negatius. Representats en una recta, el 0 vindria a ser el nombre previ a l'1 i els nombres negatius serien l'emmirallament dels nombres naturals sobre el 0. Els nombres negatius són els números inversos en la suma, que s'inclouen per poder respondre la pregunta quin nombre se li ha de sumar a un natural qualsevol per tal d'obtenir 0, que és l'element neutre en la suma, ja que sumar-li 0 a un número el deixa igual. Amb tots aquests elements, les operacions d'addició i multiplicació queden perfectament definides en els enters. Tot i així, el conjunt dels nombres enters segueix sense ser suficient, i això es detecta per dos motius. El primer és que els nombres enters no poden explicar quantitats que no són senceres. Imagineu que de tenir dos pastissos sencers passem a tenir-ne una quantitat que és menys de 2, però més que 1. Els enters no poden explicar aquest tipus de quantitat. El segon motiu és que mentre introduint els nombres negatius hem aconseguit trobar per tot nombre enter el seu nombre invers en la suma, aquesta mateixa idea no la podem replicar pel producte perquè no tots els enters tenen invers. I és que l'element neutre en el producte, que és el número 1 perquè 1 multiplicat per qualsevol enter és el mateix enter, només es pot obtenir multiplicant 1 per 1 o menys 1 per menys 1. Per resoldre aquests problemes, el conjunt dels enters s'amplia al conjunt dels nombres racionals q, que conté tots els nombres que es puguin escriure com una fracció p sobre q, on p és un enter i q és un altre enter diferent de 0, amb el que es poden explicar quantitats no senceres. Representats a la recta, inclouen els enters que ja teníem i omplen de nombres els buits entre els enters, i exemples en són 1 sobre 2, 5 sobre 7, 90 entre 11, etc. Tots els enters que teníem els recuperem quan q és igual a 1 o quan p és a vegades el denominador q, i amb l'única excepció del 0, tot nombre racional p sobre q, amb q diferent de 0, se li associa un invers amb la multiplicació p' sobre q', tal que p sobre q per p' sobre q' és 1. D'aquesta manera, passem a tenir un conjunt de nombres molt gran on els naturals, el 0, negatius i fraccions estan inclosos. Les operacions de suma i producte entre aquests elements s'escriuen d'una manera una mica més complicada, però estan perfectament definides i el seu resultat pertany als racionals, i tots els nombres racionals tenen invers en la suma i menys el 0 també en el producte, que per p sobre q passa a ser q sobre p. Encara que es coneguin per nombres racionals, aquests nombres són els que utilitzem cada dia per coses tan comunes com per fer la compra o fins i tot per dir l'hora. Per ara, doncs, hem vist com es construeix el conjunt d'aquests nombres, però hi ha un parell de propietats que cal veure prèviament que tractarem a continuació. La primera propietat s'origina en observar que hi ha nombres racionals equivalents. Sense anar més lluny, tenim que un mig és igual a 2 quarts, que és igual a 3 sisens, igual a 4 vuitens, o 2 terços igual a 4 sisens, 6 novens, etc. Són les mateixes quantitats i representen els mateixos respectius números a la recta.
Diem que totes les representacions racionals associades al mateix nombre pertanyen a la mateixa classe d'equivalència i que tots els nombres racionals tenen infinites maneres d'escriure's. No obstant, cada classe d'equivalència té un representant únic tal que P sobre Q és irreductible, és a dir, P i Q no tenen factors en comú. Així, tenim la classe d'equivalència d'un mig que inclou tots els nombres equivalents que hem vist, com un mig, 2/4, 3/600, etc. I ens referim a aquestes quantitats amb el seu representant irreductible, un mig. Això aplica per tots els racionals, de manera que tots els nombres racionals tenen una representació P sobre Q irreductible. La segona propietat dels nombres racionals és que es poden representar com un nombre decimal, és a dir, d'un enter seguit per una coma i aquesta seguida per un grapat de nombres. I en aquesta representació decimal podem trobar dos grans tipus de representacions decimals pels nombres racionals. D'una banda, hi ha els decimals exactes, que tenen un nombre finit de decimals, com per exemple 1 sobre 2, que és 0,5, 5 sobre 4, que és 1,25, etc. D'altra banda, tenim els nombres decimals periòdics, que tenen un nombre infinit de decimals, però que a partir de certs dígits se'ls observa un patró de repetició, com 1 sobre 3, que és 0,3 període, o 1709 sobre 495, com 3,4525252 amb el 52 periòdic. Aquesta propietat ens porta a considerar que els nombres amb infinits decimals sense patrons de repetició existeixin i que no siguin racionals i que consegüentment anomenarem irracionals. Un exemple és el nombre amb infinits decimals que té un patró lògic però no de repetició, que és aquell que podem construir amb el 0 com a part entera i aleshores construint la part decimal amb un 1 seguit de tants zeros com uns hagin aparegut, és a dir, 0,1 seguit d'un 0, 1 seguit de 2 zeros, 1 seguit de 3 zeros i així. I no importa quan busqueu, no trobareu cap nombre P sobre Q que sigui equivalent a aquest nombre. L'existència d'aquests nombres irracionals ens porta a pensar que eventualment caldrà expandir el conjunt dels racionals, però que no ho farem ara perquè això va molt més enllà de l'abast d'aquest vídeo, així que és un tema que de ben segur tractarem en un futur. El punt és que hi ha nombres que són racionals i nombres que sabem que existeixen però que no ho són. Un cop vistes aquestes propietats dels nombres racionals, anem a veure què passa amb arrel de 2, tenint en compte que 2 és un nombre perfectament racional. Suposem d'entrada que arrel de 2 és un nombre racional. Això significa que el podem expressar com ser P sobre Q irreductible, amb Q diferent de 0, i per tant, P i Q no tenen cap factor en comú. Com que per definició arrel de 2 és el nombre que multiplicat per ell mateix o elevat al quadrat dona 2, si elevem l'expressió al quadrat, obtenim que 2 s'expressa com P quadrat sobre Q quadrat. Multiplicant per Q quadrat amb dues bandes de l'equació, obtenim que P quadrat és 2 cops Q quadrat, és a dir, P quadrat és 2 vegades certa quantitat i per tant és un nombre parell. Si el quadrat de P és parell, aleshores P ha de ser necessàriament parell, ja que el quadrat de tot nombre és parell només si el nombre és parell, de la mateixa manera que un quadrat només pot ser imparell quan el nombre original és imparell. Llavors, havent vist que P és parell, tornem a l'expressió inicial considerant que P és dues vegades P'. Arrel de 2 s'expressa com P sobre Q, que és dues vegades P' sobre Q, i tornant a fer el quadrat obtenim que 2 és 4 vegades P' quadrat sobre Q quadrat. Multiplicant amb dues bandes per Q quadrat i simplificant, obtenim que Q quadrat és dues vegades P' quadrat i per tant és un nombre parell. Si Q quadrat és parell, també ho és Q pels mateixos arguments que abans. El quadrat d'un nombre enter és parell només si el nombre és parell i per tant Q el podem escriure com 2Q'. En aquest punt ja podem veure que hem arribat a una contradicció, ja que partíem del punt en què P sobre Q era irreductible, hem trobat que P i Q són parells i per tant arrel de 2 s'escriuria com 2P' sobre 2Q', que simplifica a P' sobre Q'. I si no trobeu suficientment problemàtic el fet que haguem aconseguit reduir P sobre Q a P' sobre Q', fixeu-vos que repetint contínuament els mateixos passos trobaríem que P' i Q' també han de ser parells i per tant arrel de 2 seria P' sobre Q', també parells i expressables com P' sobre Q' i així contínuament, de manera que no existeix cap P sobre Q irreductible per expressar arrel de 2. Si aquest nombre no existeix, això significa que arrel de 2 no pot ser un nombre racional i per tant ha de ser un nombre irracional.
I fins aquí. En aquest vídeo hem construït el conjunt dels naturals, enters i racionals i només treballant amb les seves propietats hem pogut demostrar que efectivament arrel de 2 no pot ser racional. El raonament que hem seguit podríem continuar-lo aplicant formant el conjunt dels nombres reals com a expansió dels racionals afegint-li els irracionals, però també existeixen limitacions dels reals amb els quals cal definir els nombres imaginaris, complexos i un llarg, etc. Però això ho veurem en futurs vídeos. Per ara, si us ha agradat el vídeo, deixeu un m'agrada, subscriu-vos al canal i compartiu el vídeo i ens veiem a la propera. Adeu, amics!